Bé, doncs anem a començar. Potser avui encara acabarà de venir algú, però és un dia una mica especial, com sabeu, i per això us vull agrair especialment que estigueu aquí. Sabeu que és una xerrada i una presentació que havíem d'haver fet ja el dia 3, però que per les mateixes circumstàncies que estem involucrats, doncs va haver-hi la vaga, diguem-ne, i l'hem tingut que canviar de data i tornem-hi. Dos dimarts després, doncs, tornem a estar amb aquesta situació, doncs, desagradable que esperem que passi aviat. Però, tot i així, us agraeixo especialment que hàgiu vingut perquè era un dia, com dic, difícil. I bé, anem a fer el mateix que teníem previst de fer, la xerrada i el que seria una mica la presentació del curs, tot i que ara no té tant sentit, potser perquè ja el curs ja ha començat, però encara hi ha activitats que estan en marxa i, si cas, abans de... Farem primer l'explicació aquesta que ara us la xerrada, després l'explicació del curs, i us comentaré alguna cosa que encara està per començar o algunes línies de cursos nous que hem fet, però diguem-ne que qualsevol informació ara ja la teniu penjada a la web, podeu consultar-la, i si no, doncs us he preparat aquests programes perquè pugueu saber el que tenim. El curs, com us dic, ha començat amb unes activitats de xerrades, de cursos nous de llarga durada, cursos que encara estan per començar, i sobretot viatges, que són una de les coses que també us parlarem al final del viatge. Però abans, la raó d'aquesta xerrada, concretament, com veieu, és una xerrada que és una... Se sent bé? És una xerrada que commemora una efemèride molt important, que segurament passarà bastant desapercebuda. Jo he estat mirant així en general per institucions, per museus europeus, fins i tot el mateix Louvre, que té una significació especial, i no veig que hagin preparat res. Cosa que, bueno, potser pot sorprendre o no, potser busquen una data encara més rodona que aquesta, però a mi em va semblar que el fet que faci el 2018 175 anys del naixement de la cirurgia és prou important com per dedicar-li, doncs, això, una xerrada i una sèrie d'activitats que hem dissenyat per fer durant aquest curs, durant tot aquest curs aquest any que acabem i el 2018 que començarem. Teniu aquesta fulla solta que us he portat també, on hi ha aquesta idea, i dic idea perquè encara hi ha alguna cosa pendent, que seria commemorar aquesta efemèride mitjançant tres activitats. La primera és aquesta xerrada que farem avui. Després hi ha un curs que es diu El redescobriment d'Orient i que a partir de quatre sessions intentarem, doncs, conèixer o reconèixer o conèixer d'una altra manera les antigues civilitzacions pròximorientals. No és un curs, diguem-ne, ortodox en el sentit d'història, art, religió, sinó que, com veieu pels títols, allò que va ser una vegada Mesopotàmia és una introducció al món del Pròxim Orient en general, una mica d'història, una mica de cultura, una mica de civilització. La vida a la vora del Tigris i de l'Eufrates, perquè sempre estem molt acostumats a parlar d'història i de discurs històric i de polítiques i de guerres, però moltes vegades ens manca parlar una mica del dia a dia d'aquesta gent, per tant serà una xerrada una mica més a prop dels individus que no dels grans reis i déus i tot això. Una altra xerrada sobre el que realment és el gran tresor de Mesopotàmia, que són les tauletes, els textos, que ens expliquen els textos, que com sabem tantes coses, com les hem trobades, com les conservem, a on les podem trobar, fer una mica d'estat de la qüestió del coneixement mesopotàmic a través de les tauletes. I finalment aquest títol últim d'Ex Oriente Lux, que seria dir això, què entenim nosaltres de mesopotàmics, què ens ha deixat aquesta cultura en el nostre ADN, per una banda, en l'ADN cultural, i en el nostre dia a dia també com a herència que ha anat traspassant, com sabeu, d'Orient a Occident, a través del món primer anatòlic i després grec o romà fins a nosaltres. Per tant, és un curs que és un resum una mica, vist des d'altres perspectives una mica diferents de les que acostumem a fer-ho amb els cursos tradicionals, i que el que pretén és això, apropar aquest món d'Orient, que gràcies a aquests descobriments que avui en parlarem, doncs commemorarem aquests 175 anys del naixement d'una ciència. No cada dia passa que neixi una disciplina nova, i per tant, doncs, entenia jo que era, sobretot perquè m'afecta directament com a estudiós d'aquest món, doncs, fer algun acte d'aquestes característiques. I finalment, el que potser és el més llaminer, és aquest viatge. Aquest viatge que, com el cicle d'activitat, es titula de Horsabat a París. Perquè, com veureu, com ja sabeu alguns de vosaltres, el primer museu que va inaugurar una sala dedicada al món mesopotàmic va ser el Louvre. I això va ser arran de les excavacions del diplomàtic francès Paul-Émile Botha,
i d'això doncs, també en farà 175 anys. Aleshores, la idea, i dic idea per això, és anar al Louvre. Però al Louvre sabeu, molts, ja he parlat amb vosaltres, que fa uns anys que han fet una política, diguem-ne, de tancament, de protecció dels seus guies i de les seves... no sé, tenen com por a que vingui gent de fora a explicar les seves peces, no només al Louvre, sinó a qualsevol museu que formi part de la reunió dels museus nacionals, i només deixen anar allà amb guies oficials d'allà. És a dir, allò que fèiem nosaltres i que encara fem en altres museus, de que jo us acompanyo, us explico al museu, això de moment no es pot fer. Ara estem intentant veure si hi ha algun camí secundari per poder-ho fer i per això us ho posem pendent. En cas de que això no fos possible ni per A ni per B, que jo crec que una manera o altra trobarem, sempre ens queda un viatge que tenim ja programat, que és el Museu Britànic, a finals de maig, crec que és, ja us ho anunciaríem, i que ens serviria igual, perquè en el fons la idea és anar a veure col·lecció assíria, col·lecció pròxim oriental, per commemorar aquestes efemèrides dels 175 anys. Jo havia triat el Louvre perquè és el lloc on va néixer, on van aparèixer les primeres peces en el món europeu, i si es pot fer, fantàstic, si no, doncs farem una altra cosa. D'això ja us anirem informant doncs, durant les properes setmanes i mesos. Val, dit això, doncs, entrem una mica en matèria. És una xerrada que alguns ja no és la mateixa que faig sempre, però hi ha coses que segur que ho sonen els que m'heu anat seguint. I és una mica per posar en solfa, anirem de més antic a més modern, des del primer moment d'aquesta cirurgia, abans de la cirurgia, fins a la cirurgia a data d'avui. I quan dic data d'avui, dic a data de 17 d'octubre del 2017, com a mínim amb un exemple molt concret. Per tant, tenim un recorregut una mica llarg, però farem una mica més fàcil. Sabeu que la cirurgia no va existir o no existia, i l'únic, com a ciència, l'únic que teníem que ens posava en contacte amb aquest món antic del Pròxim Orient eren els textos clàssics i bíblics. Uns per una raó, uns per uns altres, ens feien doncs, tenir una imatge a vegades idíl·lica, a vegades completament negativa, a vegades amb algun rei més positiu, a vegades amb un monument com la Torre de Babel doncs, odiosa, i en qualsevol cas no teníem cap mena d'evidència històrica més enllà d'aquestes que no eren en cap cas fiables, perquè per una raó religiosa o per una raó històrica uns i els altres donaven una perspectiva que no s'ajustava de cap manera al que després hem sabut que és la realitat històrica d'aquest món. I per una banda els textos i per altra banda les imatges idealitzades d'aquests monuments que en parlaven els textos clàssics i la Bíblia és l'únic que teníem per enfrontar-nos en aquest món. Val? Tot va començar molt antic, en una època ja molt antiga, que és el segle IV, per tant en plena antiguitat. Ho sabeu també de la personalitat d'Egèria, aquesta monja, aquesta dona religiosa, vinculada d'alguna manera amb la família de Teodosi, que en el segle IV ja aprofitant l'oficialització del cristianisme com a religió oficial, com a religió única de l'imperi, doncs, va començar a fer un peregrinatge. Ella era gallega, per tant, de la zona de la Galaica, per tant, des d'allà va començar a fer un peregrinatge per tota aquesta zona que teniu marcada i va recollir les seves experiències en un llibre que casualment es va trobar, és a dir, les pàgines del llibre estaven folrant un altre llibre. Per tant, va ser una troballa casual, però gràcies a això trobem doncs, aquest recorregut que va fer aquesta monja i que per primera vegada, en època encara antiga, però que per primera vegada ens posa en contacte amb el món del Pròxim Orient, sobretot aquesta zona que veieu d'Anatòlia, de Síria i de tot el llevant mediterrani, i Egipte també. Val? En aquest cas, a Egèria, doncs, teníem una mica de biografia, però el que va fer va ser això, va fer sobretot aquest peregrinatge per veure les comunitats, per difondre també aquest cristianisme o ajudar a difondre aquest cristianisme entre totes les comunitats que anava veient. Per tant, és el primer indicador. Però clar, és com una guia de viatges, és un indicador que et diu que va passar per Jerusalem, te descriu una mica el Sant Sepulcre, te descriu bueno, una mica de descripcions supèrflues, però que és el primer punt de contacte que tenim d'un món occidental amb el món oriental. A partir d'aquí avancem una miqueta i tenim un altre personatge de la Hispània, que seria Benjamí de Tudela, que en aquest cas també va deixar constància de les seves aventures i dels seus viatges amb un llibre que forma part també d'aquest itinerarium Beniamini Tudelensis, que seria doncs, els viatges, l'itinerari de Benjamí de Tudela, i que en aquest cas no només fa el mateix que va fer la monja Egèria, de recórrer els mateixos espais, sinó que per primera vegada també en el segle XII aprofunditza i va més enllà i entra en l'actual Iraq, entra a l'interior de Síria i a través de l'interior de Síria entra a l'Iraq i a més també tot el món d'Aràbia,
al Iemen, i per primera vegada doncs, tenim també unes primeres descripcions, unes primeres imatges literàries d'alguns monuments, d'algunes ciutats que ens posen en contacte amb aquest món oriental. Evidentment que el seu objectiu no era pas fer de guia turístic, ell, com a rabí, era fill de rabí, i com a rabí, doncs, els seus objectius parlen de que segurament tindria un objectiu de caire comercial, que és possible, perquè en aquests moments la majoria de persones que s'atrevien a anar a aquestes destinacions perilloses eren per un interès específic o diplomàtic o comercial, però el fet de ser rabí i que encara en el món del Pròxim Orient hi hagués una gran comunitat jueva, especialment la més llunyana, a Babilònia i fins i tot a Iran, a l'Iraq i a l'Iran, doncs el va fer anar fins en aquests espais recòndits del Pròxim Orient per anar a posar-se en contacte amb aquestes comunitats. I de passada, doncs, també ens queden doncs, constància de la visita o de la descripció d'alguns monuments que, d'una forma errònia, interpretava com la Torre de Babel, com els Jardins Penjants, com la ciutat de Nínive, però tot simplement en base al que ell coneixia de la Bíblia i al que ell coneixia dels textos clàssics. Les identificacions mai eren correctes, però sí que com a mínim sabem que aquell jaciment que avui en dia és Nimrud, ell l'havia identificat com la Torre de Babel, erròniament, però com a mínim ja el tenia identificat. A partir d'aquí sí que entrem en aquestes, dèiem, una primera raó de la monja Gèria de caire religiós, difondre i ajudar a difondre el cristianisme, una raó potser més comercial d'aquest Benjamí de Tudela, tot i que també s'imbiscueix amb les comunitats jueves, i ara tenim una altra raó per la qual aquests primers europeus es posen en contacte amb el món oriental, que serien la guerra, els conflictes bèl·lics, que suposen una amenaça, en molts casos, per l'estabilitat europea. El primer que va fer algun gest en aquest sentit va ser Ruy González de Clavijo, que en el segle XV va ser enviat a fer una ambaixada amb el temible Tamerlà, perquè doncs, la situació en aquella època, ara veureu, l'imperi de Tamerlà, doncs, amenaçava ja d'extendre's i de posar un peu a Europa, o com a mínim als territoris del Pròxim Orient de caire sagrat, i d'aquesta manera, a partir del segle, final del segle XIV, començaments del XV, aquí teniu Enric III de Castella i Lleó, doncs van establir un tractat diplomàtic, van establir unes ambaixades perquè es posessin d'acord i que això no anés més enllà. Van pactar, diguem-ne, una mena de pacte tàcit de dir, escolta, jo no t'atacaré o jo no intentaré anar des de les comunitats orientals del llevant mediterrani cap als teus dominis, tu no vagis cap als meus. I es va establir una mena de pacte tàcit que va servir per aquest Ruiz González de Clavijo per visitar llocs com Constantinople i alguns llocs també tan exòtics com Samarcanda, que en aquella època era doncs, l'època més esplèndida de la ciutat. Però potser l'ambaixada, per la mateixa raó bèl·lica més important i més significativa que hi ha per la siriologia, per lo que ja significa pròpiament la siriologia o el coneixement del món oriental, va ser la de Don García de Silva i Figueroa, que també a cavall entre els segles XVI i XVII doncs va fer el mateix, una ambaixada, en aquest cas, per entrevistar-se amb el xa Abbas I. El xa Abbas I de la dinastia safàvida dels iranis era l'única dintre del món que veieu aquí, que seria l'imperi otomà, l'imperi turc, l'imperi otomà vindrà després, però l'imperi turc, que ja amenaçava de ficar-se a Europa, ja a les portes de Viena, doncs des de les Corts Europees van decidir escollir un ambaixador que el representés i anés a pactar amb Iran. Amb Iran perquè era l'altre pol oposat que feia d'oposició contra els turcs i que d'aquesta manera, fent una maniobra de tenalles entre Europa i entre Iran, els turcs quedarien ofegats. Amb aquesta, l'ambaixador triat va ser l'emperador, va ser l'ambaixador aquest espanyol, González de Silva i Figueroa, i amb la missió d'anar a pactar amb el xa Abbas, se'n va anar cap a Iran, va estar molt de temps, va passar moltes peripècies, va arribar a Isfahan, finalment l'ambaixada va ser un desastre, com vam explicar en alguna ocasió i explicarem, però el que és important per a la siriologia és que abans d'arribar a Isfahan i entrevistar-se amb el xa, havia anat a Shiraz, havia entrat pel golf pèrsic, havia entrat per als ports del sud d'Iran i des d'allà va anar pujant fins a arribar a Shiraz. I a Shiraz va estar estacionat un temps fins que va fer aquesta següent ruta. Des de Shiraz es va apropar a una ciutat que es deia Zarkan i des de Zarkan es va apropar a una muntanya que es deia Marv Dasht. I en aquesta ciutat de Marv Dasht el que va veure doncs, el va deixar atònit, perquè el que va veure era ni més ni menys que les runes d'una ciutat antiga,
d'una ciutat plena de columnes, plena de relleus, i que gràcies als seus coneixements del món clàssic sabia que aquella ciutat no podia ser una altra que la ciutat de Persèpolis. Penseu, doncs, que en aquesta època ja tenim una primera gran aportació per la Siriologia, per el coneixement del Pròxim Orient Antic, més enllà dels textos i més enllà de les descripcions de la Bíblia, que és la identificació correcta d'un jaciment arqueològic, en aquest cas a Iran, que seria Persèpolis. I fixeu-vos que fins ara hem parlat d'Egèria, hem parlat de Benjamí de Tudela, de Clavijo i de Silva i Figueroa. Què tenen en comú aquests quatre primers personatges importants per al descobriment d'Orient? Quina nacionalitat tenen? Són espanyols. És a dir, abans que ningú, els espanyols, per diferents raons, van ser els primers en posar un peu a Orient des del món occidental i, a més, els primers, en aquest cas, en descobrir, identificar i localitzar correctament un jaciment tan important com Persèpolis. Això és una fita històrica que, malauradament, no va anar més enllà. I és que si els espanyols haguessin continuat amb aquesta iniciativa de descobrir, d'identificar, més enllà de les feines, diguem-ne, diplomàtiques, religioses o comercials que tinguéssim, si haguessin mantingut aquest interès per conèixer el passat d'aquestes ciutats i països que visitaven, doncs avui en dia la Siriologia espanyola estaria al capdavant de totes les altres, o estaria al mateix nivell que la francesa, l'anglesa, la italiana o l'alemanya. Però això va ser un fogonàs, diguem-ne. A partir d'aquí l'interès es va perdre i ja Espanya va anar quedant, com sempre, a la cua de les investigacions, en aquest cas científiques, a Mesopotàmia. Però van tenir l'oportunitat de ser els pioners i de mantenir-se i de crear càtedra, diguem-ne, en aquest àmbit. De Persèpolis no només és important la troballa i la identificació de la ciutat, perquè a partir d'aquesta troballa i d'aquesta identificació amb les runes concretes que va veure García de Silva i Figueroa, ell també va descriure i va copiar les primeres inscripcions cuneïformes. El que passa és que aquestes inscripcions cuneïformes i tota la seva narració dels viatges va ser publicada uns anys després. Això va fer que la primera inscripció que va arribar a Europa en cuneïforme la fes, diguem-ne, un enemic, però sí una persona que, diguem-ne, que li estava trepitjant els talons i que també tenia unes ambicions similars a les de García de Silva i Figueroa, i que era Pietro della Valle, un italià que, seguint els passos de Silva i Figueroa, en una època molt contemporània, va arribar també a Persèpolis, ara ja se sabia on era Persèpolis, va arribar a Persèpolis, va descriure també tot el seu viatge amb aquests llibres que tenim de viatges, i el que va fer va ser copiar, no només copiar, sinó immediatament enviar per carta aquesta inscripció, que va ser la primera en arribar a Europa. A partir d'aquí ja la investigació de la Siriologia ja va quedar en mans d'Europa, diguem-ne, Espanya ja es va retirar i va quedar en mans d'Europa. Què li interessava a Europa en aquest moment? Li interessava saber què era això, si això era una escriptura, quina escriptura era, a què pertanyia, li interessava quantes més inscripcions millor. Per què? Perquè les inscripcions es poden copiar i es poden enviar. En aquella època encara no s'havien fet excavacions arqueològiques, els monuments no s'excavaven, simplement es passava, s'identificava, i era més fàcil agafar un paper i calcar una inscripció que no endur-te tot això. Per tant, l'interès per Europa va començar a sorgir per la Siriologia més pels textos que per les restes arqueològiques. I el fet de que ja aparegués a Europa una primera inscripció en cuneïforme va fer, o va accelerar, diguem-ne, aquesta recerca de documentació cuneïforme. Això ja serien els primers passos, aquests primers passos que hem vist, aquesta gent que d'una manera o altra es van a posar en contacte amb el món oriental. Però a partir d'aquí ja hi ha un tombant amb l'intencionalitat de la recerca, i ja no són europeus que viatgen exclusivament per motius comercials o diplomàtics, sinó que ja viatgen amb aquesta voluntat de conèixer el món oriental. Un d'aquests primers representants va ser Carsten Niebuhr. Aquest era un alemany que es va ajuntar amb una missió danesa, enviada per Frederic V, per conèixer el món d'Aràbia en general. És una expedició molt llarga, van morir tots menys ell, l'únic paio que va arribar. I entre aquesta expedició tan llarga van recalar també a Persèpolis. I Niebuhr no només havia copiat una petita inscripció, sinó que va copiar llargues tires d'inscripcions cuneïformes també de Persèpolis. I aquestes inscripcions serien les primeres que serien utilitzades en la traducció dels textos cuneïformes. Per tant, veieu la importància de Persèpolis. No és només la identificació del lloc,
sinó sobretot l'aportació dels textos que van permetre la traducció del persa primer i a partir del persa de les altres llengües orientals. Kaltenienburg doncs, va copiar aquestes inscripcions i a més va deduir algunes coses també. Va deduir que en realitat les inscripcions de Persèpolis, com alguns ja sabeu perquè hi hem anat, de Persèpolis i de Pèrsia en general, estan escrites en tres llengües diferents i ell va deduir que d'aquestes tres llengües una era alfabètica. És a dir, no us ho he ensenyat o no us ho he comentat, però Pietro de la Valle va deduir que aquesta inscripció es llegia d'esquerra a dreta. És a dir, cada explorador va anar portant un petit granet de sorra a la investigació epigràfica d'aquests textos. El primer va dir, escolta, això està escrit així, doncs segurament se llegeix d'esquerra a dreta. L'altre va dir, estic d'acord, però a més d'aquestes inscripcions n'hi ha una que és alfabètica, perquè hi ha un nombre de signes molt petit, per tant, ha de correspondre a una llengua alfabètica. I així, mica en mica, cada un d'aquests primers investigadors va anar portant el seu granet perquè després, al cap de poc, es donés lloc al desxiframent definitiu. Per tant, Niebuhr forma part d'aquests primers orientalistes amb una vocació molt clara, anar a fer una expedició per tot Aràbia des d'un punt de vista científic. El mateix que uns anys després faria Champollion amb Egipte, que ja aniria per qüestions militars però s'emportaria també el seu grup de savis, doncs Niebuhr, l'expedició de Niebuhr era purament científica, ni tenia missió diplomàtica, ni comercial, ni bèl·lica. Era explorar un món que començava a obrir-se i especialment, en aquest cas, amb una importància deferent per lo que serien aquestes inscripcions que entranyaven tant de misteri en les universitats europees. Val, en paral·lel a tot això, aquest inici, aquest sorgiment del món oriental, del món oriental, a Europa tenim que el 1748 es descobreix Pompeia. Alguns de vosaltres que veu d'anar-hi, doncs mira, el 1748 s'acaba de descobrir Pompeia i això dona peu a tota Europa que hi hagi un interès altíssim, un renaixement també per la cultura clàssica, pels textos, per les excavacions especialment, i es comencen a buscar i a fer grans viatges per Europa, grans tours, que et portaran a veure els grans edificis clàssics que ja s'extenen per tota Europa, des de Pompeia, el Coliseum i sobretot doncs, a Roma. No? Aquesta idea del gran tour, que només estava a l'abast de les classes més pudents, evidentment, doncs va sorgir. Aquí veieu, no sé si veieu algunes imatges, no he posat més, es veuen doncs, tot de gent de la jet set de l'època doncs, visitant aquestes runes, i ara me'n vaig a Pompeia, ara me'n vaig a Roma, després me'n vaig a Grècia, i es creava com una mena de línia de viatges de caire arqueològic, una mena d'arqueonet de la prehistòria. Però a partir d'aquí, aquesta voluntat de fer aquests tours, de donar a conèixer, no només en el món científic, sinó també a la gent, aquelles restes del passat, doncs també es va estendre en altres llocs. I primer es va estendre cap a Orient amb les runes clàssiques. Per exemple, les ciutats de Síria, les ciutats del Líban, les ciutats de tot el llevant mediterrani, que també tenien restes clàssiques, com per exemple Palmira, doncs també va començar a formar part, diguem-ne, d'aquest gran tour que cada vegada s'extenia per territoris més amplis, o a Egipte, o a Turquia, no? Doncs mica en mica es va anar extenent aquest concepte de viatge de plaer amb un component arqueològic important. Evidentment que una altra gran aportació en aquests viatges va ser la descoberta d'Egipte amb la descripció de l'Egipte. Però estem en aquest món, és a dir, mentre que a Europa teníem el gran tour amb la descoberta de Pompeia, a Orient començava a formar part d'aquest gran tour amb el món del món clàssic oriental, a Egipte doncs, apareixia també aquest gran tour que avui en dia encara forma aquestes grans munions de gens que anem cap a Egipte a veure aquesta cultura fascinant. Doncs estem en aquesta època de la gran descoberta de les civilitzacions antigues. I Orient, dèiem, no es queda al marge. El que passa és que és una descoberta, la de l'Orient, que és l'Orient clàssic, que us deia. Per exemple, a Jordània, doncs aquest el 1806, visita Jordània, inicia un viatge a l'Àsia Menor fins a Alep i d'aquí fins a Palestina, Sinaí, Caire i el Faium. I des d'aquí fins a la Meca, on entra com a peregrí el 1809 per retornar finalment a Europa el 1810. Però, fixeu, és un metge alemany que a forma privada se'n va. Per què? Perquè té possibilitats i li interessa aquest món i agafa i se'n va. Evidentment, no és un tour com el que fem nosaltres perfectament organitzat, sinó que és molt més arriscat, amb molta aventura pel mig, però li permet veure i reconèixer, identificar també algunes d'aquestes grans ciutats de l'Orient Antic. Val? Un altre personatge, que aquest ja coneixeu molt millor, també Burckhardt, val? Aquest era, ja veieu, un naturalista alemany que s'enrola en una expedició anglesa que tenia com
com a objectiu, també un objectiu científic, el coneixement de les fonts del Níger. Però abans d'arribar a les fonts del Níger, per preparar-se, per estar a punt, decideix iniciar un viatge que el porta des d'Europa fins a Xipre i des de Xipre entra a Palestina, el que seria el llevant mediterrani. I des d'allà va baixant i du a terme dues grans descobertes per al món de la Assiriologia. La primera, la descoberta de l'escriptura i, per extensió una mica, de la cultura dels hitites, que és, ara veureu, que és aquestes inscripcions en jeroglífic que troba a la ciutat síria de Hama. Són les inscripcions que es desconeixien fins ara. Semblaven egípcies, però no ho eren, no eren pas cuneiformes, no eren gregues, no eren arabees ni eren hebrees, i es van associar en aquesta cultura, la cultura hitita, que era coneguda per la Bíblia, però que no tenia cap resta arqueològica visible. Per fer tot això, aquest bon home, com molts altres, com Domènec Badia, que es va transformar, ell també es va transformar amb aquest Ibrahim i Abdallah, que és aquest mateix personatge que veieu aquí. Es va convertir a l'islam, es va convertir en un doctor de llei islàmica, parlava l'àrab fluidament, es va vestir com a tal, i d'aquesta manera va poder entrar per tot el Pròxim Orient sense tenir cap mena de problema. I això el va portar, com ja sabeu per la història, a entrar en el SIC, a Petra, el 21 d'agost del 1812, ja fa més de 200 anys, i ser el primer occidental en descobrir aquesta ciutat meravellosa de Petra, que tampoc va tenir cap problema en identificar, gràcies al seu coneixement també de les fonts clàssiques. A partir d'aquí, fixeu-vos, tenim un altre personatge important també, Kerr Porter, pintor del tsar Alexandre I de Rússia. Val? I aquest, fixeu-vos igual, deixa Sant Petersburg per fer un llarg viatge fins al des del Caucas fins a Teheran, però ho fa a tall personal. És un home perfectament ben relacionat, és un pintor famós a la cort de Rússia i s'agafa un any sabàtic i se'n va de viatge. Què ens aporta aquest Porter en el món de la Assiriologia o de l'Antic Orient? Doncs a través, com sempre, d'aquesta publicació de fantàstics llibres de viatges, que la majoria estan en anglès, però recomano, doncs, si trobeu l'ocasió, llegir-vos algun, perquè són fantàstics. Doncs què ens aporta? Doncs la descoberta o redescoberta de la tomba de Sir, a Pasargada, que tots els que havien anat abans a Iran no havien vist. Ens descobreix també un sigurat de Birs Nimrut, que tampoc no s'havia vist encara, o ens copia relleus de Persèpolis que tampoc no ens havien arribat fins ara. Per tant, doncs, amb aquests viatges, aquesta gent que són primers orientalistes aficionats, el que fan és una gran aportació perquè et van localitzant aquells monuments normalment visibles ja a l'ull viu, però que mica en mica aporten aquest substrat que els arqueòlegs de després utilitzaran per saber on estan aquests monuments, per anar-los a excavar, per localitzar-los i també per, diguem-ne, reconèixer-los i identificar-los correctament en algun cas. Us poso alguns exemples més i prou, per exemple, perquè veieu d'on venen tota aquesta gent, que són gent molt heterogènia i l'únic que tenen en comú és aquest interès per l'Orient. Un altre, en aquest cas, per raons comercials, Claude Rich, que era membre de la Companyia de les Illes Orientals, Eastern Indian Company, una companyia de les més importants d'aquella època, del segle XIX, que feia, doncs, tota la ruta comercial des de la Índia i l'Extrem Orient fins a Europa i que tenia la seu a Londres. Aquest home pertanyia, en aquest cas, i fixeu-vos, aquest és curiós, ho he volgut posar perquè fixeu-vos una mica la gràcia que té, diu, amb un Londres en plena efervescència industrial i tan cosmopolita que li va valdre el títol de Nova Babilònia. Val? És, Londres en aquella època era la Nova Babilònia. Això, a més el coneixement que ja tenia ell de Babilònia, li va fer gràcia anar a veure l'antiga Babilònia. I agafa i per aquesta tonteria va anar i se'n va anar a buscar Babilònia. I gràcies a això és com el 1820 tenim els primers plànols i les primeres descripcions d'una Babilònia encara per excavar, encara completament verge, el 1820. Babilònia no serà excavada científicament fins al 1899. Per tant, tenim les primeres documentacions babilòniques en una època bastant antiga a l'inici de les excavacions. I veiem el que era la Babilònia encara per excavar en aquests gravats, on es veu aquest pinacle, que de nou van identificar amb la Torre de Babel, la porta d'Ishtar mig enderrocada i una extensió brutal de runes en aquella època que ja després, uns anys després, serien excavades. I també tenim la primera aportació de
arqueologia babilònica a Europa, que seria l'arribada de maons, que estaven escampats per tot arreu, amb la inscripció que en aquella època no se sabia llegir encara, però que avui en dia sabem que són les inscripcions de Nabucodonosor a Babilònia. Hi ha una última aportació, en aquest cas, d'aquestes últims orientalistes, que és el de Grotefend, que ja també coneixeu. Aquesta idea de les inscripcions que arribaven des de Persèpolis havia creat aquesta mena de competència entre les universitats, entre veure qui era capaç de desxifrar-la abans que un altre, però s'havia tornat molt difícil. Des que havia arribat la primera inscripció fins ara, no hi havia hagut ni el més mínim avanç amb la traducció. Sí que s'havia dit que es llegia d'esquerra a dreta, que hi havia tres llengües, que era una alfabètica, però no hi havia hagut cap mena d'avanç amb la traducció. Grotefend era un professor de Gotinga, de la Universitat de Gotinga, i era filòleg, filòleg de clàssiques. I ell va dir amb una colla d'amics que ell en poc temps seria capaç de desxifrar-lo, que li portessin totes les documentacions que tinguessin, totes les còpies d'inscripcions, que ell seria capaç de desxifrar-lo. I el primer que va fer va ser doncs, començar pel principi, adonar-se'n que realment aquestes inscripcions estaven escrites en tres llengües, una d'elles, per la menys quantitat de signes, era alfabètica, i donat que totes venien de Persèpolis, cap problema, una havia de ser persa. Per extensió, de totes les inscripcions, quan hi ha tres inscripcions, la que li dona més importància o més rellevància és la del mig. I ell va dir, bueno, doncs la del mig és persa. A més, és la que té menys inscripcions, per tant, és alfabètica. I a partir d'aquí, utilitzant el persa modern, que encara es parla, va poder, doncs, ara seria molt llarg d'explicar, però va poder doncs, anar traduint la inscripció i per primera vegada aportar el 1837 al desxiframent d'una llengua oriental, que era el persa antic. Això és molt important, no només per al coneixement del persa antic, sinó perquè gràcies a aquest descobriment es va poder desxifrar l'acadi i l'elamita, com ara de seguida veureu. Per tant, els avenços, així vistos en perspectiva, sembla que tinguin com una seqüència cronològica, bueno, tenen una seqüència cronològica, però no és buscada. És ara un fa una cosa, ara ho fa una altra, ara aquest ho agafa com un repte personal, ara aquest se'n va de viatge perquè li dona la gana, però tot això va crear aquesta corrent per l'interès de la sirologia, que a vegades simplement es limitava amb l'edició d'un llibre de viatges o a vegades aportava una prova tan definitiva com seria la traducció, en aquest cas, del persa. Una altra raó que també apareixerà sovint, que dèiem, és el tema de les guerres. Si no una guerra, en tot cas, el moment prebèl·lic, no? L'acte previ a la guerra, on hi ha dos grans imperis, i aquests imperis comencen a extendre's i necessites saber on està la frontera de cada un. Això és el que va passar entre l'imperi otomà i l'imperi iraní. I això va caldre una, com avui en dia és famós, una mediació internacional, doncs, perquè sapiguessin on acabava un imperi i on començava l'altre. Es va crear una comissió i un personatge, que es deia Kenneth Loftus, va anar a investigar i a doncs, detectar quins eren aquests límits. Això el va portar a la frontera del món otomà, que era Iraq, al sud d'Iraq, al Golf Pèrsic, amb la frontera amb Turquia, amb Iran, que era també el Golf Pèrsic. Doncs tota aquella zona ell se la va batejar. I d'entre les seves grans aportacions va ser, petites excavacions en jaciments molt significatius, com s'han revelat després, com serien els jaciments sumeris d'Uruk i d'Ur. Jaciments que fins ara eren desconeguts i que portaven una visió d'una nova civilització que era la Sumèria. Tot això ja teníem ja un món oriental bastant marcat, hi havia investigacions, hi havia gent que ja sabia ben bé on anava, hi havia localitzacions de jaciments, hi havia la traducció d'aquests textos perses. Ara cobrarà importància l'excavació pròpiament dita, els primers excavadors. Fixeu-vos que utilitzo la paraula més excavadors que no arqueòlegs, perquè era el que eren. Sabeu perfectament tots el que són els tels. Els tels els veiem avui en dia amb color i en vivo i en directo i els identifiquem de seguida. Són muntanyes de fang artificials creades per la superposició de ciutats al llarg de la història. Però en versió original, diguem-ne, quan aquella gent ho veia, no en tenien ni idea del que era. Ells vivien a Mossul, la majoria d'aquesta gent, de diplomàtics, que començarem a parlar ara, vivien a Mossul, una ciutat moderna d'aquella època, però que estava al nord d'Iraq, rodejada de totes aquestes muntanyes. I aquestes muntanyes, com Nínive, com Khorsabad, com Babilònia, doncs en aquella època ningú les havia tocat encara. En alguns casos, com a Babilònia hem vist, hi havia alguns edificis encara visibles, però la gent desconeixia de quina època eren, desconeixia
què significaven, desconeixia absolutament tot. Però aquests europeus que van començar a viatjar, us deia que molts d'ells, qualsevol pinacle, qualsevol construcció, l'identificava bàsicament amb la Torre de Babel o amb els jardins penjants, amb els textos que apareixien, amb els monuments que apareixien amb els textos bíblics o clàssics, sense cap mena de referència. I ara és on arribem al punt important, que és l'efemèride. Paul-Émile Botha. Paul-Émile Botha era un diplomàtic francès que ja havia viatjat prèviament per Orient i pel Mediterrani, tenia bon coneixement de la llengua i de la cultura, havia format part en una expedició a Mesopotàmia el 1830, aquí ho veieu, com a metge militar d'aquest xeic àrab, i tot això li va permetre, doncs, al cap de poc temps, convertir-se en un diplomàtic valuós per França, que va ser enviat en aquests dos àmbits de l'Orient, a Egipte, per una banda, i després al Pròxim Orient. Sempre amb aquesta intenció diplomàtica d'assegurar posicions, de comerços, d'assegurar fronteres, per dir-ho d'alguna manera, de deixar petjada. Però ell, coneixedor també de tot el món oriental a través dels textos, no en tenia prou en serien allà, sinó que va decidir fer alguna cosa més que descriure les runes que els altres havien vist. I va decidir per primera vegada intervenir. Intervenir arqueològicament, podem dir. Com ho va fer? Primer, a Kujungjik, un jaciment que està al nord d'Iraq, a Kujungjik, que seria, després hem sabut que era l'antiga Nínive, el 1842 va fer unes petites, molt petites sondejos, molt petits. I vosaltres direu, home, m'acabes de dir que 175 anys són el 1843, i és que és això. La primera excavació pròpiament dita, això va ser com un tempteig, va veure que ja no hi havia res, i va agafar un altre jaciment, Khorsabad, una mica més al nord. I allà sí, allà va ser on van començar les primeres excavacions el 20 de març de 1843. Allà, per primera vegada, amb tota la història de l'arqueologia pròxima oriental, sota les restes d'aquest immens tel, que és Khorsabad, ara ens aproparem, fixeu-vos en aquestes cases de dalt, aquesta casa més gran, que són com de 3 o 4 habitacions, seria aquesta, només amb 2 hores d'excavació, li van començar a aparèixer tots els relleus a sota mateix dels seus peus, aquí veieu, fixeu-vos el poc gruix que hi havia de capa de sorra, i automàticament a sota apareixien les restes arqueològiques de les entrades dels palaus dels primers reis assiris. Això amb 2 hores d'excavació. A partir d'aquí, doncs tot el que vulgueu, no? Hi ha un llibre que està aquí, us he referenciat per internet, que us podeu descarregar. Aquest, ja si algú li interessa, doncs envieu un correu a Arqueonet i us ho dono, que és el llibre de Botha, aquest llibre que teniu aquí en paper, diguem-ne, doncs, penjat a internet. Si algú li interessa, és fàcil de llegir, i és en anglès, però és fàcil de llegir, i veus una mica en primera persona els passos que el van portar cap a aquesta excavació. Això va ser un moment transcendental, és el moment on es marca l'inici de la cirurgia. Sobretot perquè tenim ja una aportació filològica, que seria el descobriment i la traducció de textos, en aquest cas perses, i l'aportació d'una gran descoberta, que seria la ciutat de Khorsabad, i l'aparició d'una civilització completament nova, com era la Síria. Evidentment, en aquella època no jutjarem l'arqueologia que es feia, tot el que es trobava era traslladat i portat cap a Europa, el mateix que passava a Egipte, ja ho sabeu. Amb més o menys sort, perquè molts d'aquests transports no van arribar mai a Europa, es van enfonsar, es van atacar, però quan va arribar a Europa, la gent d'Europa, la gent de París en aquest cas, es va quedar fascinada per veure aquestes meravelloses i esplèndides i úniques estàtues que no havien vist mai i que eren colossals i que van començar a decorar les sales dels palaus del Louvre, com en aquest cas, quan l'1 de maig del 47 es va obrir la primera sala dedicada al món assiri. Per tant, ja tenim tot el que ens cal per tenir pràcticament una ciència. Una escriptura, que encara que no sigui la síria, antiga, desxifrada oriental, i una gran descoberta de jaciments arqueològics amb una musealització d'aquests materials arqueològics. A partir d'aquí, la ciència començarà a madurar i començarà a avançar. Botha, després d'aquests anys, abandonarà la seva tasca arqueològica i se'n tornarà cap a la diplomàcia, i el substituirà, diguem-ne, un altre diplomàtic, en aquest cas Layard, anglès, que també va estar uns quants anys, vora 5 anys, excavant. En aquest cas, va deixar també constància amb aquests llibres dels quals hi ha alguna traducció al castellà, busqueu-la per la central,
hi ha alguna traducció al castellà d'aquests llibres, i ell ho va fer amb un altre jaciment a Síria, Nimrud, de les mateixes característiques. El que passa és que un cop detectat el que havia fet Botha, que era trobar sota mateix del terra unes parets plenes de rajoles de pedra, de plaques de pedra, amb passadissos, que eren els passadissos del palau, Layard ho va tenir molt fàcil. Què va fer? Va anar a buscar un altre jaciment com aquests, va fer forats, i allà on el pal s'esfonsava era un passadís, baixava fins al passadís, ladejava o netejava el passadís per tocar paret contra paret, i a partir d'aquí començava l'excavació en galeries. I el que es dedicava era a treure les peces, que penseu que ara ho veureu millor, a treure les peces que hi havia contra les parets, però en comptes d'excavar tota la sorra que hi havia a sobre, el que feia només era buscar el forat per tocar la paret, resseguir tota la paret, treure les peces més ben conservades, i d'aquesta manera s'estalviava molta feina. Totes aquestes peces, al igual que les de Botha, eren transportades, i en aquest cas portades al Museu de Museu Britànic de Londres, on encara afortunadament hi són aquests dies. Recordeu que Kujunji, que aquest jaciment que Botha havia menyspreat perquè havia passejat per allà i no li havia portat res, doncs Layard hi va tornar. Hi va tornar i evidentment el que va trobar va ser la ciutat de Nínive, una ciutat bíblica i una ciutat clàssica i una ciutat de les més importants de la sirologia, repartida en dos petits jaciments, aquest seria la planta de Nínive, i en el jaciment superior, en el Kujunji, probablement dit, aquí el que tindríem seria ni més ni menys que dos grans palaus, entre d'altres, el palau de Sennacherib i el palau de Surbanipal. Dos grans palaus que van ser de nou excavats, aquí ho veieu millor, amb aquest sistema de galeries, fent un forat, buscant les parets, i fixeu-vos com després la galeria penetra ja fins al final, simplement per treure aquestes lasques de pedra que decoraven els murs dels palaus assiris. Aquí ho veieu també bé, com es feien aquests pous, i aleshores s'extreia la sorra i després les peces eren també extretes, deixant els murs sense que no els importava per res. D'aquí provenen imatges famosíssimes doncs, de Surbanipal, dels jardins de Surbanipal, entre moltes d'altres. Hi ha alguns textos, no molts, no estarem molta estona, però que són curiosos per entendre una mica la sorpresa de la gent del món oriental quan després d'estar tota la vida visquent allà passa això, diu... Això és un discurs que el Sheikh Abdelraham li va dirigir a Layard després de que descobrís aquests palaus assiris. Diu, mi padre y el padre de mi padre antes que yo levantaron aquí mismo sus tiendas. Desde hace 12 siglos los verdaderos creyentes, y Dios sea alabado pues solo ellos poseen la verdadera sabiduría, se han establecido en este país y ninguno de ellos ha oído hablar jamás de un palacio subterráneo, ni tampoco quienes les han precedido. Pero veamos, viene un hombre de un país alejado de nuestro muchas jornadas y se dirige derecho a aquel lugar. Toma un bastón y traza una línea aquí y otra allí. Y dice, aquí estaba el palacio y allá la puerta. Y nos señala lo que durante toda nuestra vida haya sido bajo nuestros pies sin que lo sospecháramos. Maravilloso, maravilloso. Digo, ¿te has enterado de ello por los libros, por arte de magia, o te lo han dicho nuestros profetas? Habla, ve, dime el misterio de la sabiduría. Imagina't un pobre desgraciat allà, no desgraciat tampoc, un pobre paio que estava allà tan tranquil i de cop arriba un paio, no sé quants, agafa uns quants, comença a treure la sorra i apareix un palau immens a sota els peus. Al·lucinant, no? Doncs això seria una miqueta. Layard, de nou, va abandonar la carrera sirològica, diguem-ne arqueològica, i es va continuar amb la diplomàcia, però el seu jaciment no va ser abandonat. El seu jaciment va ser continuat per aquest Rassam, que és un dels primers arqueòlegs iraquians. En aquest moment ja, fins i tot en el Pròxim Orient, s'estaven formant iraquians, tot i que havia sigut educat a Anglaterra, però era d'origen iraquià, i diguem-ne que seria la primera tongada d'arqueòlegs locals. Rassam va continuar les tasques de Layard, però va aparèixer un altre, aquest Victor Place. Aquest Place era francès i el tio deia, escolta, que això ja ho havíem tocat nosaltres, això ho havia excavat en Botha fa uns anys, per tant és nostre, i el Rassam deia, tu, vosaltres vau quedar al camp, per tant això ara ja que em vens a reclamar. Com que això va anar en augment, no només era la disputa per al jaciment, sinó que era una disputa de caire diplomàtic, va tenir que caldre també una intervenció, una mediació, que en aquest cas va venir per Rawlinson. Rawlinson era un coronel britànic, val? Però que en aquest cas va intentar ser parcial i el que va fer va ser partir el jaciment en dues meitats. La meitat del sud li va tocar a Rassam, la meitat del nord li va tocar a Place. Això era un horror. I aleshores, qui fos més espavilat guanyaria la partida, perquè això era completament insuportable. No? A partir d'aquí, què va fer Rassam? Rassam durant les nits excavava en la part de Place. I veient que allà sortia xitxa interessant,
va anar augmentant el jaciment sense que l'altre, els límits del jaciment, de la concessió, diguem-ne, sense que l'altre més o menys se n'adonés, cosa que també deia poc a favor de Plejs, perquè, home, és bastant factible donar-te'n. Fins que arriba un moment que, fins que arriba un moment que aquesta primera ampliació acaba sent completament total. Per què? Perquè en aquesta primera ampliació del jaciment, què troba Rassam a la part de Plejs? Troba les caceres de Surbanipal i troba l'arxiu de Surbanipal. I diu, esto me lo quedo. I què va fer? Va acabar d'ampliar tot el territori i va fotre fora en Plejs. Plejs va remugar, però no li va caldre un altre, li van a protestar en Rawlinson, i en Rawlinson li va dir, escolta, noi, haver-te espavilat tu també, què m'estàs dient? Per tant, Nínive va quedar de nou íntegrament en mans britàniques, i és per això que el Museu Britànic gaudeix de tota la quantitat increïble de restes arqueològiques i paquigràfiques de la ciutat de Nínive. Tot això, estem a les portes, deia que ja havia nascut una ciència, però estem una miqueta més enllà. Falta un últim detall. Recordeu a Rawlinson, aquest coronel britànic? Aquest coronel britànic estava també més o menys dirimint una mica les fronteres de l'imperi otomà, de l'imperi iranià, sempre estaven una mica a veure què passava. I el 1835 va veure, en una de les seves caminates per inspeccionar el territori, una gran muntanya, i es va adonar que a uns 100 metres d'aquesta muntanya hi havia una gran inscripció. Una inscripció corresponent a Darius I, rei persa, i es va trobar amb una inscripció que després ha resultat fins a la data d'avui la inscripció cuneiforme més gran mai trobada. Ell i amb ajuda d'algun camàlic, doncs, va poder copiar aquesta inscripció, i gràcies a aquesta còpia d'aquesta inscripció avui en dia podem llegir qualsevol text pràcticament cuneiforme escrit en acadi. Per què? Perquè, com veieu amb la imatge de sota, aquest relleu estava rodejat d'aquestes tres inscripcions. Una estava escrita en babilònic, una estava escrita en elamita i l'altra estava escrita en persa. Com que ja coneixíem el persa, perquè Grotefend l'havia desxifrat abans, gràcies a la traducció de Grotefend es va poder traduir l'escripció babilònica o acàdia i després ja l'elamita. És el que nosaltres anomenem la pedra de Rosetta de la Siriologia. Val? Això va ser el que va girar, diguem, el que va acabar de donar l'impuls definitiu per convertir aquesta presciència o aquesta, diguem-ne, ciència molt, molt, molt acabada de néixer en una ciència plenament consolidada. La descoberta va ser i la còpia va ser el 1835, però el desxiframent definitiu de l'acadi no es va donar fins al 1857, quan es van reunir aquests quatre savis, aquests quatre erudits, Rawlinson, Hicks, Oppert i Talbot, quatre epigrafistes de renom, i se'ls va donar una inscripció que acabava d'aparèixer a Assur, havia aparegut a Assur, aquest prisma. Se'ls va donar una còpia transcrita d'aquest prisma, i cada un de forma independent doncs es va tancar a veure si podien traduir-la. I efectivament tots quatre van acabar doncs traduint la mateixa inscripció d'una forma pràcticament idèntica, i d'aquesta manera el 1857 es va assegurar ja de que l'acadi ja estava, diguem-ne, el mètode de xiframent de l'acadi ja estava conclòs i que es podia traduir qualsevol cosa. Això és tan important com la traducció de Champollion dels jeroglífics. És a dir, estem en aquest moment en paral·lel sempre amb Egipte i Mesopotàmia. A Egipte té la descripció de l'Egipte, nosaltres tenim tots aquests viatgers que descobreixen Orient. A Egipte té Champollion i la Pedra Rosetta, nosaltres tenim a Rawlinson i la inscripció de Behistun. Són històries paral·leles, en una època també molt semblant, que per una banda amb descobertes arqueològiques i per altra banda amb descobertes filològiques col·lisionen i et permeten parlar ja pròpiament dit d'una ciència. A partir d'aquí hi ha moltes més excavacions, ara ja està. Una última, que també és de destacar, és la de Taylor, a Ur, que va permetre doncs descobrir el que ja es sospitava que era aquest jaciment, aquest sigurat de la cultura sumèria, i el que no es tenia tan clar és qui eren aquests sumeris. Teníem notícies d'ells a través de les inscripcions, però no s'havia localitzat un art sumeri pròpiament dit. Això li va tocar de nou als francesos, de Zarsek, que va excavar un jaciment que es deia Telo, un jaciment que era una mica diferent als jaciments que hi havia en el nord de Mesopotàmia. No hi havia pedres, no hi havia relleus, només hi havia fang, i a més les peces que es trobaven corresponien a un tipus d'art allunyat del que seria l'art assiri. I això els va portar a batejar aquest art i aquesta cultura del sud de Mesopotàmia amb el nom de cultura sumèria. Per tant, apareixen per primera vegada també
els sumeris de la història, dels quals, a diferència dels assiris i dels babilònics, no es tenia constància ni amb la Bíblia ni amb els textos clàssics. I ara ja arribem als primers arqueòlegs. Els primers arqueòlegs que durant la primera meitat del segle XX, i bueno, durant tot el segle XX, però especialment durant la primera meitat, es refereixen principalment en el món oriental a dos arqueòlegs, Caldeway i Bully. Caldeway i Bully. Caldeway, juntament amb Andrae, que seria arquitecte, tots dos van ser els descobridors de Babilònia. Babilònia es va descobrir, ja vèiem, el 1820, però no s'havia excavat sistemàticament fins l'arribada d'aquests dos personatges, i van estar excavant 17 anys ininterrompudament. És l'excavació pràcticament més gran i més extensa feta mai a Mesopotàmia. Aquests serien els plànols que teníem de Mesopotàmia de Babilònia fins aquell moment, i van iniciar les excavacions en una d'aquestes muntanyes, la del nord, on van trobar la porta d'Ishtar. Però el seu objectiu no era la porta d'Ishtar, perquè ni tan sols sabien que existís. Per molt maca i molt espectacular que fos, no era aquest el seu objectiu. El seu objectiu era la Torre de Babel, i aleshores se'n van anar una mica més al sud, a una muntanya més grossa. Però aquesta muntanya més grossa tampoc no van trobar la Torre de Babel, van trobar el temple baix de Marduk, aquest temple petitet, rectangular, bueno, no és tan petitet. No, pita. Bueno, aquest d'aquí, aquest de baix d'aquí. Però tampoc no ho era, perquè ells buscaven la Torre de Babel. I finalment, la Torre de Babel la van trobar al vell mig de la ciutat de Babilònia, com no podia ser d'una altra manera. Aquest és un plànol de la ciutat de Babilònia, allà on posa Eridu i un quadradet, doncs aquell quadradet és la Torre de Babel, al vell mig de la ciutat de Babilònia, exergint simbòlicament com l'Axis Mundi. Avui en dia, el que va trobar Caldeway i el que queda avui en dia, doncs, no té res a veure amb la famosa torre bíblica, però és una impronta del que havia sigut la Torre de Babel, però en aquest cas sí que correspon a la mítica i famosa torre. A partir de Caldeway tindríem molts altres arqueòlegs, us deia, Bully, Lawrence d'Aràbia, Gertrude Bell, Edward Chiera, Max Mallowan, i molts altres. Val? Tots que tenen, alguns són famosos per l'arqueologia que van dur a terme, altres són famosos per altres raons, com l'Agatha Christie, en Lawrence, etc., la Gertrude Bell. Però potser, si hem de destacar algun, seria aquest Bully, que va ser el que va descobrir les tombes reials d'Ur. Aquí el trobem precisament Bully, amb Lawrence d'Aràbia, amb la fotografia de dalt. El de l'esquerra és Lawrence d'Aràbia, i a baix tenim a Bully, que és el que està dret, amb una dona asseguda, que és l'Agatha Christie, la dona de Max Mallowan, que és l'home que apareix a la seva dreta, que seria l'arqueòleg també d'Ur. Bé, aquí de Bully, doncs, dir que va excavar també a Ur i sobretot va trobar diverses coses, les restes del diluvi universal, que un altre dia, si voleu, en parlem, i va trobar sobretot aquestes famoses tombes reials d'Ur, unes tombes, aquí teniu l'Àgata, unes tombes famosíssimes, bueno, això és una altra història, famosíssimes, que van ser excavades i que van aportar una quantitat més de 2.000 tombes, però d'aquestes 2.000 tombes, unes 17 destacaven per les seves enormes dimensions. Aquestes 17 tombes es van anar excavant i algunes van revelar una cosa única en tota l'arqueologia del Pròxim Orient, tant d'avui, tant d'aquella època com fins avui en dia, que seria un ritual funerari basat en el sacrifici humà. Són tombes reials, en alguns casos hem trobat el nom dels reis o de les reines, però sobretot el que destaca és aquesta acumulació de restes humanes perfectament ben disposades i que, en tot cas, no hi ha cap dubte de que són tombes que totes aquestes persones van ser assassinades o van ser mortes ritualment per acompanyar el difunt en l'últim viatge en el més enllà. És una cosa única, en altres cultures pot aparèixer sovint, a Egipte fins i tot en algun cas a la primera i segona dinastia, però després s'acaba, i aquí a Mesopotàmia igual, s'acaba, només passa en aquest cas concret. L'aportació no només va ser sorprenent en quant al ritual funerari, sinó en quant a la riquesa dels aixovars funeraris que hi havia en aquesta tomba. Penseu, o sabeu molts, que Mesopotàmia no té riquesa natural, només té fang, no té pedra, no té fusta, no té metall, no té res. En canvi, a les tombes d'Ur trobem or, plata, coure, bronze, lapislàzuli, cornalina, turquesa, fusta de qualitat i alguna cosa i pasta vítria, no, perdó, nàcar, que també doncs era poc conegut, entre d'altres coses. Per tant,
Això demostra que Ur, en aquella època, era una ciutat esplendorosa que podia fer-se amb qualsevol riquesa natural de qualsevol racó del Pròxim Orient. Tot això, ara podríem allargar-nos molt. Hem arribat fins a Bully, la primera, el trencar de la Primera Guerra Mundial, període entreguerres. Val? A Síria, que per afinitat també doncs, me toca, doncs, també tindríem en aquests mateixos períodes altres grans descobertes, com per exemple la de la ciutat de Mari. Síria en aquesta època, després de la Primera Guerra Mundial, era protectorat francès. I aquest bon home, aquest lloctinent, que van fent una ronda, es va apropar i va veure que hi havia uns paios que estaven volien enterrar a un pobre desgraciat que s'havia mort. Fent la fosa d'aquest mort, van trobar una estàtua. I aleshores això, que és aquesta que veieu aquí que apareix. Això li va cridar l'atenció a Caban, que va trucar al Louvre i va dir, escolta, nois, aquí em penso que tenim alguna cosa interessant. I des del Louvre ràpidament van enviar un equip dirigit per Parrot, per André Parrot, un dels assiriòlegs més importants de la primera meitat del segle XX. Parrot, Margueron, Labat, molts directors d'excavacions han passat per Mari i és l'excavació també més dels més longeves des de l'any 30, quan posaven 34, fins a la guerra del 2014, ha sigut excavada cada any, ininterrompudament, excepte durant la Segona Guerra Mundial. Però excavada ininterrompudament durant tot aquest temps. Per tant, és una excavació immensa, famosíssima i que ha revelat autèntiques meravelles. Una altra ciutat de les mateixes característiques, però una mica més moderna, era Ebla, és Ebla, també a Síria. El 1955 es va trobar aquesta pica cúltica, això és una façana d'una pica quadrada, i també va revelar l'interès que va fer que doncs, en aquell moment uns arqueòlegs italians de la Universitat de la Sapiència s'acostessin fins a Ebla i comencessin l'excavació d'aquest jaciment, que va revelar 10 anys després un altre gran arxiu cuneiforme de més de 30.000 tauletes, que va donar lloc també a un coneixement fonamental de la història del Pròxim Orient durant el segon mil·lenni, el tercer mil·lenni en aquest cas. I per no quedar-nos enrere, quatre coses de la sirologia catalana. També haguéssim pogut despuntar nosaltres, i de fet ho hem fet, i de fet avui en dia Catalunya és el lloc on més assiriòlegs hi ha. No vull dir que siguin tots catalans, però el lloc on més assiriòlegs hi ha. I d'on han sortit més assiriòlegs de fama mundial, també. El primer d'ells, el pare Ubach, coneixeu perfectament la seva història, no l'explicarem ara. El més important va ser l'aportació d'una gran quantitat de material de tot tipus, arqueològic, naturalista, antropològic, que va permetre la inauguració del Museu de Montserrat el 1951 i que avui en dia encara és el museu més important d'art oriental, d'art del Pròxim Orient, o d'arqueologia del Pròxim Orient, de tot l'estat espanyol, i pel que fa a tauletes cuneiformes, un dels més importants del món. El que passa és que això en un museu no es veu, perquè les tauletes la majoria estan guardades, però la seva traducció, la seva aportació de coneixements està considerada una de les més importants del món. A més de peces també d'importància, no és el Louvre, evidentment, però tenen una bona importància. Molt recomanable anar a aquest museu. I ara fem l'últim repàs ja, aquesta gran extensió de descobertes, que és la sirologia avui en dia. Hem tingut, francament, molts problemes en aquests últims anys. Ja els podeu imaginar. Tots aquests els recordem. Ahir vaig fer una xerrada sobre la destrucció del patrimoni, que és una xerrada que faig molt, i deia el mateix, dic, això és passat, això ja ha passat, però encara està passant. És a dir, encara no ha arribat el moment de dir que això forma part del passat. Això encara està passant avui en dia. El primer mal de cap, diguem-ne, per dir-ho suaument, va ser la Primera Guerra del Golf amb el saqueig del Museu Arqueològic de Bagdad, que va també comportar el saqueig dels jaciments arqueològics, tant a Síria com a l'Iraq. Això des del 1991 fins avui en dia. En el cas de Síria, més a partir de la Guerra Civil del 2012, però en el cas d'Iraq els jaciments s'estan saquejant des del 1991 sense aturador. A Palmira doncs, tenim la destrucció de monuments significatius com el Temple de Baal, Shamim, en aquest cas, o el mateix Temple de Bel, també aquí el veieu, aquí no el veieu. El museu, també, de Palmira, destruït completament. Però, tot i això, tot i que Orient ha patit en aquests 175, gairebé 170 anys, diguem-ne, fins a aquestes 165,
fins a aquests moments de destrucció, la cirurgia havia nascut d'aquesta forma que hem vist, molt accidental, molt casual, s'havia de mica en mica agafat la direcció de convertir-se en ciència, fins que finalment es va convertir en ciència, i va gaudir de, doncs això, 150 anys de descobertes importantíssimes. Però aquests últims anys aquestes descobertes s'han paralitzat gairebé en sec. Com a mínim, la intervenció sobre el terreny. Es continua investigant, en alguns llocs in situ, quan es pot, amb d'altres, amb la gran quantitat de material atresorat que hi ha en tots els fons de museus de tot el món. Però, el que comento sempre, si avui s'acabessin ara els conflictes, i s'acabessin els saquejos, i s'acabessin la venda d'antiguitats i les destruccions, ens caldrien uns altres 175 anys per posar-nos al dia del que ha suposat aquests anys de destrucció. Mai, des de l'època de Genghis Khan, s'havia dut a terme una destrucció cultural tan bèstia en cap part del món. Per tant, no estem parlant de quatre jaciments i quatre museus, estem parlant d'una destrucció bestial de tot aquest patrimoni de Síria i d'Iraq, sobretot, però per extensió també d'altres països que estan afectats. Amb tot, no vull acabar sempre com acabo aquestes xerrades amb mal gust, això hi ha una esperança, i és l'esperança que portem ja uns quants anys doncs, els arqueòlegs o els orientalistes espanyols i catalans doncs, aportant la nostra granet de sorra també. Dèiem al començament que si Espanya hagués continuat amb el camí de les investigacions o de les descobertes de les investigacions des del primer moment, avui en dia estaríem a l'avançada. Però des de Silva i Figueroa al segle XVII ja mai més els espanyols van aportar massa res. Fins als anys 80 del segle XX. A partir d'aquí van començar, aquí veieu un mapa de les excavacions del Pròxim Orient, tant d'Israel, de Palestina, d'Iraq, com en algun cas del Iemen. Aquí teniu algunes, aquestes són la primera tongada d'excavacions que es van fer a inicis dels anys 80, ara veureu algun exemple. Després les universitats van començar a col·laborar, perquè no avança aquí, amb excavacions més científiques, per dir-ho d'alguna manera, i ja avui en dia aquestes que veieu en blau són excavacions algunes de les quals encara estan en vigor. Val? Ara us faré un quadre perquè ho veieu millor. Tot això, fixeu-vos com des del 81 fins al 2006 han hagut excavacions a Síria, a Jordània, a Israel, a Iraq i al Iemen. Per tant, en aquests últims 30 anys, 40 ja, ens hem posat les piles i sense arribar a la gran... les grans universitats i els grans instituts orientals del món, sí que comencem a treure una mica el cap. Aquí veieu, no sé si ho veieu prou gros, una mica un resum d'aquestes excavacions que des del 86, en algun cas una mica abans, però especialment des del 86, s'han començat a fer. Fixeu-vos alguns a l'Iraq, per el doctor Córdoba Zoilo, de la Universitat Complutense de Madrid, a Caracusà, on jo hi vaig participar, de la Universitat de Barcelona, la Universitat de Múrcia i la Universitat d'Oviedo, dirigides pel doctor Emilio Olavarri i Gonzalo Matilla, uns altres a Iraq, a Israel, Tel Hatzor, on hem anat aquest estiu, que jo també hi vaig participar, amb la Hebrew University of Jerusalem i la Universitat Autònoma de Madrid, dirigida per Rubiato, per Maria Teresa Rubiato, Tel Halula, per la Universitat Autònoma de Barcelona, per el doctor Miquel Molís, Tel Beidar, amb una part, és una, Tel Beidar està a Síria, és un jaciment excavat dirigit per Marc Lebeau, que és un belga que dirigeix una intervenció internacional, i la part europea la porta aquest Martín Galán, Rodrigo Martín Galán, que és de Madrid. Tel Hamis, on també hi vaig participar, a la Universitat de Múrcia, a Síria, i després excavacions a Oman, a Jordània, a Turquia, a Iraq de nou, a Tir, amb la doctora Maria Eugènia Obet, a Jordània, al Iemen, de nou a Síria, on també hi vaig participar amb el doctor Montero de la Universitat de la Corunya, al Líban de nou, a Jordània, a Iraq, i la més actual, la que avui en dia, avui, ara ja no perquè és tard, però aquest matí estaven excavant, que estan ara encara ja, una altra excavació, on aquí ja no hi participo, també del doctor Montero de la Universitat de la Corunya. Tel El Fara, a Palestina, una excavació nova que van anar el 10 d'octubre, van començar la primera missió, i que ara veureu alguns d'allò. Tot això són l'aportació espanyola
que no ha sigut, i catalana, que no ha sigut parca, sinó que ha sigut molt important, i que no només es transmet amb l'arqueologia. Fixeu-vos que la part de dalt us deia que als anys 70-80 hi ha una formació dels primers assiriòlegs i orientalistes espanyols i catalans. Entre ells, i per ordre d'importància, el doctor Miquel Civil, nat a Sabadell, escolanet de Montserrat, coneixedor de tot el món, del món bíblic de Montserrat, i director, durant uns quants anys, de l'Oriental Institute de Chicago. O sigui, no es pot arribar més amunt en el món de la siriologia. I això, un home, ara és molt gran, de 80 i pico d'anys, però va arribar al més amunt de tot. A partir d'aquí li van seguir Emilio Labarri, director meu de les excavacions, que va ser deixeble, bueno, més que deixeble, va excavar en Kathleen Kenyon, a Jericó, entre d'altres, Gregorio del Olmo, fundador de l'Institut d'Estudis del Pròxim Orient d'aquí de la Universitat de Barcelona, Joaquín San Martín, també director en una altra fase, Jesús Conchillos, un dels principals ugaritòlegs dedicats al coneixement del món d'ugarit, Manolo Molina, sumeròleg, Castelcicic, Joaquín Córdoba i d'altres molts espanyols i catalans també formats en aquestes primeres anys dels anys 70-80. La creació aquesta de l'Institut del Pròxim Orient ha sigut clau en el desenvolupament de la siriologia espanyola i catalana. Es va crear el 85, té la seu, ara ja té més seus, però la seu original està aquí a la Universitat Central de Filologia. El va crear el catedràtic de l'Olmo, filòleg de filologia hebrea, i va ser el primer en potenciar unes excavacions a Orient, en aquest cas des de Barcelona, amb aquestes de Karakusak i Tilhamis, on jo hi vaig participar. A partir d'aquí, això es va desenvolupant, i avui en dia, fixeu-vos els convenis que hi han signats, a més alguns ja els he dit, altres estan per aquí, TIR, amb la Maria Eugènia Obet, Tel Fara, Juan Luis Montero, International Association for Comparative Semitics del CSIC, dirigit per Ignacio Márquez, català, que està al CSIC a Madrid, Proyecto Estudio Arqueológico del Yacimiento de Sela, a Jordània, per la doctora Rocío de Riba, que és de la Universitat de Barcelona, un altre del CSIC, també de Barcelona, del Yacimiento Preceràmico, un jaciment neolític, que hi ha a Jordània, un altre nou del doctor Molist, que està al Kurdistan iraquí, i un altre que està a Israel, de la Universitat de Cantàbria i també en part de la Universitat Autònoma de Barcelona. Per tant, ja veieu que la cosa va prou bé, prou bé, sempre que ens deixin, perquè la situació és la que és. Això fa que generacions, aquestes primeres generacions de siriòlegs dels anys 70-80, que sobretot eren més de caire filològic, hi havia pocs arqueòlegs, eren més de caire filològics, avui en dia hi hagi una generació, no només de directors d'excavacions, sinó d'arqueòlegs, que ens hem format in situ, que ens hem format en territori oriental, hem excavat a Orient. Alguns ja han fet, més d'alguns, bastants, ja han fet les seves tesis sobre Pròxim Orient a universitats catalanes i espanyoles, i alguns estan dirigint projectes de prestigi internacional. Per tant, sí que podem dir que amb aquest ja recorregut des de la monja Gèria fins al segle IV fins avui en dia, la siriologia ja no és només una ciència per erudits o viatgers així diplomàtics, sinó que és una ciència perfectament consolidada a tot el món i també, per sort, a casa nostra. Aquestes són algunes de les excavacions que hem fet nosaltres, que ens han aportat diverses sorpreses agradables, totes, de diferents èpoques, però us vull acabar explicant dos projectes, o tres. Un, perquè veieu la importància que té la siriologia també espanyola, és la nova, que ja hem parlat molt, el nou model de la Torre de Babel, feta per el doctor Montero a base de noves investigacions i descobertes recents, que avui en dia es pot dir que si la Torre de Babel va existir era pràcticament com aquesta. Després de més de 100 anys que sorgís el primer model de la Torre de Babel des de l'arqueologia feta pel Caldeway, avui en dia es pot dir que la Torre de Babel realment era com el doctor Montero assegura que era. I l'altra, de la doctora de Riba, d'aquí de la Universitat de Barcelona, que va descobrir al Líban aquest relleu que veieu, no sé si ho podeu apreciar bé, el relleu de Nabucodonosor, un nou relleu amb una nova inscripció de Nabucodonosor, i forma part d'un projecte ampli que estan inspeccionant les muntanyes del Líban i de la zona per descobrir més d'aquests elements. Per què no quedi tot en l'àmbit arqueològic? Aquí a la Universitat de Barcelona de Filologia tenim dos filòlegs, dos doctors, Lluís Feliu i Adelina Millet, que han traduït alguns llibres famosos de la literatura mesopotàmica, com el poema babilònic de la creació i el poema de Gilgamesh. L'han traduït al català, per tant, tenim traduccions directes de llengües orientals a la nostra literatura, a la nostra llengua catalana.
I per acabar, us poso, si em doneu aquests minuts, uns vídeos on podreu veure aquests avenços, aquest no, on podreu veure aquests avenços de la assiriologia espanyola. Comencem, per exemple, en aquest cas, per aquest relleu de la doctora de Riba. Ui, estava previst. Bueno, abans ho hem provat i funcionava. Cachis. No hi és el noi. Vaja. Bé, veu veure una imatge, no sé si trec això, si se sentirà alguna cosa, però... Bueno, us explico una mica perquè no sentireu. Diu que de tots els relleus que s'han trobat, només hi ha, és únic aquest, només hi ha un altre, fora de Babilònia, diguem-ne, de l'àmbit pròpiament mesopotàmic, només hi ha un, molt petitet a Sela, Jordània, i aquest altre que ha trobat ella són els dos únics relleus de Nabucodonosor fora de l'àmbit mesopotàmic, estrictament parlant. Formen part de, segurament, el que ella explica, de que són punts en les rutes comercials que lligaven el Líban amb el Mesopotàmia per anar a la recerca de fustes de cedre i altres elements, i que es col·locaven com a punts doncs, de comunicació, o sigui, per saber les rutes de comunicació, sinó com a elements d'autoritat, volem dir, aquí he arribat jo i això és meu. Val? Aleshores, ella, el seu projecte és anar buscant per totes aquestes muntanyes altres elements on apareguin altres muntanyes, altres relleus on puguin aparèixer també inscripcions o figures pròpiament de relleus. Això és el que aporta la doctora de Riba, la investigació al Líban, i no només al Líban, ella també té un altre projecte en paral·lel a Sela, precisament a Jordània, on investiga les primeres sistemes de recursos d'aigua, de manteniment de l'aigua en una zona tan complicada com és la ciutat de la zona de Petra, on hi ha molta poca aigua. A Petra sabem molt bé com funciona el sistema hidrològic, però abans de que s'establissin a Petra, els nabateus havien estat voltant per aquesta zona de Sela i ella es dedica a investigar com van aprendre els nabateus, abans d'instal·lar-se a Petra, a controlar les aigües. Se creu que no ho pugueu sentir, però abans ho hem provat i funcionava molt bé. L'altre seria el jaciment del Kurdistan iraquià, fet per el doctor Molist, a la Universitat Autònoma, que investiga, com sabeu sempre, el doctor Molist fa 30 anys que està excavant a Tel Halula fins que va arribar la guerra a Síria, i el seu camp d'investigació és el neolític, l'aparició de les primeres comunitats doncs, agrícoles i ramaderes, i ha anat voltant per tot el Pròxim Orient. Ha estat a Síria, ha estat a Turquia, ha estat també, en aquest cas, perdó, a Àfrica, en alguns jaciments del nord d'Àfrica, i ara està al Kurdistan iraquià. Que això vol dir estar a 20 quilòmetres de Mossul, està molt a la vora. Per tant, és això que us deia, no? Aquests riscos o aquestes situacions una mica complicades encara, però que comencen a, en segons quins llocs, a fer-se possibles les excavacions en aquests indrets. Aquest seria el doctor Molist explicant aquest jaciment. És una excavació molt, molt incipient. Però, sens dubte, la que més nova de totes és aquesta de Palestina, dirigida pel meu bon amic Juan Luis Montero, de La Corunya, on estan excavant aquest jaciment a Palestina. És un jaciment que ja s'havia excavat als anys 30 per la Universitat, per l'Ecole Biblique i per altres institucions clàssiques de Palestina, però que s'havia deixat abandonat feia prop de 60 anys. Ells han tornat després d'intentar excavar, vam tenir que marxar de Síria, doncs després vam intentar excavar a Turquia, va ser impossible, vam intentar excavar a Iran, impossible, vam intentar excavar a Israel tampoc, i finalment a Palestina va ser on es van poder instal·lar. I avui en dia estan, tot just, això són imatges de fa una setmana, estan doncs, en aquesta primera campanya reconeixent el territori, penseu que és una excavació que es va fer doncs, durant bastants anys i que va quedar abandonada, per tant primer s'han de situar en el terreny, però a partir d'aquí començaran, si tot va bé, una excavació ja nova, diguem-ne, doncs, buscant noves aportacions i noves descobertes.
Aquest jaciment és un jaciment molt important per l'edat del ferro, que seria l'època bíblica, per entendre'ns, i és un jaciment que de seguida, ja veieu que a poca distància, igual que li va passar a Bota, a poca distància de la superfície ja comencen a aparèixer estructures que, doncs, vés a saber què és el que poden aportar. Doncs això serien les últimes investigacions en terres orientals que demostren que la sirologia està ben viva al nostre país i a l'estat espanyol, que hi ha molts bons professionals formats ja in situ, que hi ha tant en el camp de l'arqueologia com en el camp de la sirologia propiament textual grans investigadors i que fins i tot, si voleu, es pot estudiar. Nosaltres des d'Arqueonet el que portem és un coneixement divulgatiu, si voleu, d'alta divulgació, però divulgatiu. Però si algú es vol formar en l'àmbit assiriològic, sobretot en aquest cas a Barcelona, més en l'àmbit filològic, teniu aquí mateix a la Universitat de Barcelona, el Filologia, el màster d'assiriologia, bàsicament de textos, sumeris, acadis, amb alguna petita assignatura també de cultura mesopotàmica, però hi ha aquesta oportunitat. Bé, això seria una mica l'excusa, una excusa molt grossa, molt llarga, per el tret de sortida en aquestes activitats que farem en commemoració d'aquests 175 anys del naixement d'aquesta ciència que doncs, hem estat parlant tota la tarda. A partir d'aquí, si algú doncs, vol inscriure's o vol fer alguna cosa, doncs, ens truqueu, ens envieu un mail, el que sigui. Sobre el curs, sobre els programes d'activitats, només fer un petit de referències, perquè el teniu aquí, el podeu consultar. Hi ha dos o tres novetats que m'agradaria destacar-vos molt ràpides, que són aquestes cursos que fem, que veieu aquí que posa cursos llargs. Cursos llargs en tenim els EPOMA, que són aquests que ja coneixeu, cursos d'estudis del Pròxim Orient i de la Mediterrània Antiga, que aquest any versen sobre cultura i societat. Que són el curs d'història de les religions, religions del món antic, de Grècia, de Roma, d'Egipte i de Mesopotàmia, i llengües i cultura, llengua i literatura clàssiques, que és per aprendre una primera aproximació a la literatura i a la llengua grega i a la llengua llatina. Aquests dos cursos ja han començat, però són cursos completament modulars. Per tant, no podeu venir, podeu venir al següent. Us recomano, us aconsello que us ho mireu per internet o amb el mateix programa i si veieu alguna cosa que us fa patxoca, doncs ens ho dieu i us apunteu i encantat que veniu. Pel que fa a l'altra cosa són els viatges. Aquí teniu una previsió de viatges en el qual no està incorporat encara aquest del Louvre perquè estem treballant-hi, però sí que teniu la previsió de viatges del 2018 i us dic ja des d'ara que la presentació la farem abans de Nadal. La setmana abans de Nadal farem una presentació només de viatges i tots aquells que estigueu ja interessats en alguns d'ells podeu ja preinscriure-us perquè sabeu que les places van bastant ràpid, però igualment, fins que no fem la presentació, obrirem la inscripció en ferm, per tant encara sou a temps. Res més, moltíssimes gràcies per haver vingut i espero que us hagi agradat. Merci a tots. Digues.